els cinc principis del mètode Lean Startup. Els emprenedors són a tot arreu. Evidentment, si tu tens una startup, ets un emprenedor. Si tu treballes en una startup, ets un emprenedor. Però aquí el que es diu Eric Ries amb el llibre Lean Startup és que vosaltres també sou emprenedors. No esteu treballant en una fàbrica, amb un treball repetitiu. Sou treballadors de coneixement i en gran mesura sou emprenedors. Això és el que diu Lean Startup. Tothom que forma part d'una institució humana que està resolvent un problema amb un entorn d'extrema incertidumbre és un emprenedor. L'esperit d'emprenedor és management. No pots gestionar el projecte amb les metodologies tayloristes del command and controller, d'unes persones que són els pensadors i els altres que són els executors. Aquesta metodologia així no funciona. No funciona. El que hem de fer aquí és gestionar l'equip. El que hem de fer aquí és que crear un equip que sigui suficientment bo perquè es pugui enfrentar als problemes que ens trobarem, que no sabem definir, però que ens trobarem i que siguin capaços de reaccionar amb aquests problemes, amb un mercat d'extrema incertidumbre, com és ara mateix. ¿Vale? És la gestió dels equips. L'aprenentatge validat. Abans el que es feia és executar un pla amb èxit. ¿Vale? Ja teníem un pla i l'executàvem. El que es tracta ara és de trobar el nostre model. Ja no es diu business plan, ara es diu business model. Hem de trobar el nostre model. Aquest model és mentira, és el plan A. L'hem de trobar, el nostre model. I hem d'iterar fins que el trobem. L'startup que funciona, l'startup que viu, és la que troba el seu model sense cremar tots els recursos. L'startup que sap fallar ràpid i barat. Fallar vol dir aprendre. ¿Vale? L'startup que té èxit avui en dia és la que falla ràpid i barat i la que troba el seu model abans que s'esgotin els recursos, bàsicament. El circuit del feedback és crear, mesurar, aprendre. Amb aquest circuit del feedback és la part principal, perquè clar, cada hipòtesi del nostre business model l'hem de validar. ¿Vale? L'hem de validar amb aquest circuit del feedback. ¿Vale? I la compatibilitat de la innovació. Bàsicament, de forma empírica, ens dirà si una hipòtesi l'hem validat o hem de pivotar. ¿Vale? És la comptabilitat de la innovació. No val dir, anem a validar coses, anem a treure coses al mercat. No, s'ha de fer d'una forma científica, d'una forma empírica, i això es diu la comptabilitat de la innovació.